Les connexions d'internet sense fils públiques i gratuïtes s'han anat estenent els darrers anys amb les queixes de les operadores de telefonia. Ara, una sentència de l'Audiència Nacional obliga als ajuntaments que vulguin oferir aquest servei wifi a fer-ho amb unes condicions i de mala qualitat. El Ministeri de la Salut diuen, però, que ja tenen la solució per no acatar aquesta sentència. Connectar-se a la xarxa inalàmbrica i sense pagar un cèntim és una opció que utilitzen molts d'usuaris. La Biblioteca de Can Sales, a Palma, és un dels espais públics on l'Ajuntament ofereix aquest servei gratuït. Les grans operadores no han vist mai amb bons ulls perquè perden clients. Ara la justícia els ha donat la raó. Una sentència de l'Audiència Nacional obliga els ajuntaments a estar sotmesos a les mateixes condicions que les operadores privades i a donar wifi de poca qualitat. Bé, la velocitat ja és baixa aquí. Si la rebaixen encara més, doncs serà molt difícil perquè és que perds molt de temps i és molt frustrant intentar trobar coses i no tenir una bona connexió. L'Ajuntament de Son Servera considera que tothom ha de poder accedir a un servei actualment imprescindible a la societat. Esperarem el recurs de cassació que ha posat l'Ajuntament, però trobem que nosaltres hem d'oferir un servei a els ciutadans. Maria de la Salut, en canvi, s'ha avançat al problema i no haurà d'acatar la sentència perquè qui ofereix el servei és una concessionària i no el propi Ajuntament. Nosaltres tenim un contracte amb una operadora que dona wifi a una sèrie de vivendes de Maria de la Salut a un baix cost i té l'obligació damunt del contracte de posar dos punts de wifi gratuïts al municipi. La plaça d'Espou i el poliesportiu són els llocs des d'on els mariandos es poden connectar al wifi gratuït.